Fa uns anys, les 24 escoles que formem part de la Fundació FEDAC vam intentar buscar un llegat, que és aquest missatge que ens agradaria que els nostres alumnes diguessin quan marxen d'aquí de l'escola. Al final, entre tots, el llegat que vam arribar va ser que un somni neix dins teu, que tu pots crear un món millor i que si creus en aquest somni el pots aconseguir. Una de les coses més importants del projecte del LEM i d'aquest treball que estem fent és tenir en compte una miqueta el tema del líder. Moltes vegades ens confonem, no, amb la paraula líder. Líder, el que hem de considerar el líder, comença en un mateix. Primer liderar-se un mateix i després ser capaç de liderar amb els altres, no? Però conjuntament, compartint i intentant treure el millor d'un mateix i dels del seu voltant. Aquest projecte de lideratge treballa els hàbits de les persones per ser altament efectives. Però és que també durant el dia, qualsevol ocasió que sorgeixi per treballar qualsevol dels hàbits, doncs aprofitem per introduir-ho, per anar empoderant l'alumne dins d'aquest àmbit.